Hola, bones, em dic Anas i tinc 17 anys. M'agrada viatjar, per això he triat aquest curs, perquè ja em van comentar que anàvem a llocs a treballar i tal, i m'agrada l'aire lliure. Hola, jo em dic Khalid, tinc 17 anys, m'agrada jugar a futbol, m'agrada sortir amb els amics. Em dic Musa Sek, tinc 17 anys, vic aquí a l'Armentera i a mi m'agrada molt fer atletisme. L'ocupar serveix per tenir més oportunitats. Que et donen una oportunitat per veure el que t'agrada i triar alguna cosa per al teu futur. Per estar dormint a casa, prefereixo fer un curs. És una oportunitat perquè tal com estan ara les coses que costa molt trobar feina i si a més hi sumes això de que moltes vegades no han trobat algú que els pugui guiar, no? Llavors que estan molt perduts i amb el projecte aquest intentem donar-los com un suport, no? I una guia de dir, bueno, estem aquí, podem fer alguna cosa, intentem veure aviam què podem fer tots junts i aviam si ho aconseguim trobar. Hi ha 3 grups, hi ha el de manteniment i pintura, hi ha el de perruqueria i el meu, que és el de forestal. Forestal i jardineria. Cada setmana és diferent, per exemple, de dilluns a dijous podem anar a Port de la Selva, treballem allà dilluns a dijous, l'altra setmana és un altre lloc. Quan hem treballat a Roses, hem treballat en el Parc dels Bombers. Jardineria hem fet una mica a Cadaqués, que va ser la setmana passada. Vam anar com a un minibarri on vam fer unes escales, les vam repassar perquè estaven molt brutes d'herba i tal, doncs les vam esbrossar totes. Et motives? No sé, te ve una motivació perquè t'ajuden a fer entrevistes. Sempre cada divendres ens ajuden a fer el nostre currículum i entrevistes de feina. Pràcticament entrevistes de feina entre nosaltres i amb els profes per si algun dia tenim l'oportunitat de treballar en un lloc que no ens posem nerviós ni res i podem fer l'entrevista bé. En poc temps ja he pogut com fer anar l'esbrossadora i totes les màquines aquestes, d'aquest tipus. Jo al principi pensava que només ens farien treballar en un lloc així sense ensenyar-nos res, però després he vist que ens ensenya molt com fem servir les màquines i com ho hem de fer servir i no fer-nos mal. He après que els diners no són fàcils de guanyar, que no és fàcil de guanyar els diners. Perquè jo estic acostumat que els meus pares em paguin tot. No sabia que el meu pare es matava per treure aquests diners. O sigui, veus la vida d'una altra manera.